Avui és 15 de setembre, és el primer dia a l'escola per a 500.000 infants que comencen l'anomenat P3, escoles públiques, privades i concertades. 1.500 centres educatius obriran les portes avui a l'alumnat nou. Una nova agressió racista ha tingut lloc aquest cap de setmana. Un grup de joves d'estètica neonazi han apallissat un noi negre que venia CDs i DVDs i l'han deixat inconscient. Gràcies a un veí s'ha pogut detenir els presumptes agressors. I passem a l'apartat d'esport. No creo, Ostres, però no saps caminar? És sempre molestant. Escolta, has provat això? A tu et facilitaria la vida. Vinga, agafa, que t'anirà molt bé.